Que tant estan, benvinguts una vegada més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Bandíacer. Centrem avui la qüestió en el medi ambient, exactament en aquestes obres que estan en Manprenense, en el riu Serpis, per intentar d'alguna millorar la situació en quant a que és espècies invasores, estem parlant d'eixes canyes, la Confederació Hidrogràfica de Xúquer moltíssimes vegades ha demanat que s'eliminen i està actuant-se i està actuant-se de debò en eixos 500.000 euros, recordem, uns fons que provenen d'eixos eh, del temporal Gloria, unes ajudes que es van sol·licitar i han rebut des de l'Ajuntament i estan mantenent esta sèrie d'obres. Però no només eixa qüestió, evidentment, sinó també totes les obres que van a, a realitzar-se en el que és la desembocadura del riu Serpis i per a conèixer si esta situació que va tindre a partir d'ara amb el riu és suficient per d'alguna manera garantir el que és la seguretat Eh, per a prevenir d'alguna manera aquestes eh, possibles inundacions. Per a mantenir i per a eh, debatir aquest assumpte, com sempre, tenim portaveus de eh, representants de cada una de les eh, formacions polítiques. En aquest cas, iniciem la presentació com sempre, en Manuel Millet, en aquest cas eh, portaveu del grup municipal de Vox. Encantat. Esticat, dia. Encantat. Moltes gràcies per estar nosaltres. També conteneu la presència de David Ronda, en aquest cas com a coportaveu del grup municipal del Partit Popular. Gràcies per estar nosaltres, David. A vosaltres, per convidar-nos. Conteneu la presenta, eh, presència també, en aquest cas, del regidor d'urbanisme, de, de, de del regidor del, de l'àrea competent, el senyor el senyor Vicent Mascarell, representant en aquest cas del grup municipal socialista. Vicent, gràcies per estar amb nosaltres una vegada més. Hola, moltes gràcies a vosaltres per la invitació. I també comptem amb la representant en aquest cas de Compromís, de Compromís, eh, de compromís eh, Gandia, i també la titular de l'àrea, Alicia Izquierdo, a la que l'agraïm una vegada més per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. En qualsevol cas, ens anem uns minutets a publicitat. Tornem de seguida per abordar ja aquesta qüestió. obres de millora en el, el riu Serpis i les obres que estan en prensa i la eliminació també del que són les canyes i les possibles afeccions que puguen tindre, sobretot en caràcter positiu, per a prevenir inundacions a la ciutat de, de Gandia. Anem a abordar aquesta qüestió en el debat d'avui de, de l'anàlisi a Telesafori i Radio Gandia Ser i com sempre iniciem aquest debat en eh, el que és el representant de, de Vox, eh, Manuel Millet. Senyor Millet, comentem-nos exactament quina és la lectura que fa aquestes obres que estan en prensa i sobretot el que estem dient. És suficient i s'ha neteigat aquesta resa de, de Canes para poder decir Gandía segura eh, vamos a ver yo entiendo que todo depende del agua que caiga claro <laughs> pero bueno eh, evidentemente llevamos desde 1998 con este plan que fue un plan nacional iniciado en el gobierno de Aznar eh, han intervenido ingenieros ilustres de Gandía como por ejemplo don Rafael Femenía eh, han teni hemos tenido unos, una serie de sustos desde entonces eh, recuerdo la famosa riada de 1987 y recuerdo luego los problemas que ha dado más que el río Serpis el, el barranco de Beniopa el, el, de San, el barranco que es San Nicolás cuando desemboca en el, en el Grau porque recuerdo haber visto fotos de 2021, que está muy cerca de 2018, casi a punto de desbordarse, o sea, entiendo que el barranco peligroso seguramente es ese y los y los adyacentes, ¿no? En cualquier caso, eh, entiendo que a vida cuenta que estamos hablando de medio ambiente y de mejora de la, de la zona eh, de Gandía y, y, y y, y, ...y comarca... ...entiendo que es importante hablar de si estamos dándole... ...un buen uso o no al, al agua... ...y yo entiendo que no, entiendo que no por un motivo... ...porque eh, hay muchos agricultores... ...que se ven en la necesidad de vender... ...por cuanto que están pagando un canon por el agua... ...un canon por el agua eh, fijo... ...es decir, eh, cultiven o no cultiven... ...y esto finalmente les aboca... ...a una situación de, de venta, ¿no?... Eh, ...estamos en, en, un, en un tema en que... ...bueno, nosotros consideramos... ...que se está cumpliendo por parte del Ayuntamiento... ...la Agenda 2030... Eh, en una situación en la que se está privatizando en realidad el, el agua eh, se considera el agua como un bien escaso cuando el agua tiene un ciclo de eh, regeneración eh, propio, o sea es decir el agua pues eh, pasa por distintas fases pero siempre hay agua podemos pasar por un periodo de sequía, un periodo de menos lluvias pero siempre hay agua es un, es, pero se intenta conseguir que se considere como un bien escaso se están derribando presas a una velocidad pasmosa, el último año 108 presas derribadas en todas España y se está generando una situación de dependencia de forma que la gente, eh, si no le suministran el agua, pues no tiene el agua porque esos depósitos que estaban encargados de mantener el agua en las, en las épocas de sequía ya no están ahí. Entonces existen argumentos ecologistas para derrumbar estas presas. Por ejemplo, eh, se habla del bienestar de los peces. Que yo sepa, el río Serpis es un río que eh, es un río mediterráneo, un río que tiene lo que se llama el estiaje, es decir, que la mayor parte de los meses del año está seco o casi seco. Yo nunca he visto peces, sinceramente, el río Serpis. O sea que si se introducen ahora peces será una novedad. Pero bueno, es un argumento, entiendo, ecologista, un argumento artificial, y e intenta justificar, en definitiva, pues que el río no se utilice para lo que se ha utilizado siempre, que es para, en definitiva, eh, generar, en definitiva, pues agua para toda la zona circundante. Estamos hablando de 6.000 anegadas que rodean Gandía y que precisan de ese río Serpis para seguir funcionando. Entonces. Eh, Entiendo que las sanciones que se ponen a la gente que incluso intenta tener un pozo propio en sus explotaciones eh, son unas sanciones terroríficas. Eh, disuaden a, cada, a, a todo el mundo de intentar utilizar un agua que no sea la que se le suministra. ¿no? Eh, además, existen prohibiciones incluso de regar del pantano, cada vez más prohibiciones, etcétera, etcétera. Nosotros, evidentemente, estamos en contra de esto. Gracias, señor Millet. Eh, Alicia, supongo que volverá. contestar, però ah, abans... no, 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 és es que, no, és es que hi ha un putxer Ab... de temes barrejats molt Abans del molt, millor poder, estrany. poder contestar en qualsevol cas. La sí idea. que m'agradaria, ja com a titular de, de l'àrea, Alicia, que comentar un poc los que son usos i sobres que estan aprenent-se i les que vindran també als rius sèquís. Bueno, el primer, jo crec que és destacar un poc quines són les competències en matèria de gestió de recursos hídrics i saber a quines administracions corresponen cadascú, mm. això també sempre és molt important. Principalment és la Confederació Hidrográfica la que depèn del Ministeri de Medi Ambient, la encarregada de subministrar i regular els usos de les aigües tant subterrànies com, com superficials, és a dir, parlem dels acuífers, dels rius i, i dels barrancs. També en aquest cas altres competències, com seria en aquest cas de les aigües residuals, que és autonòmica, i per tant no són municipals, però bueno, sí que és de veure que hi ha una cosa molt interessant, que és que justament sí que és els municipis els encarregats de gestionar la infraestructura necessària per assegurar aquest abastiment d'aigua i també l'evacuació de la població davant d'una possible catàstrofe o d'una inundació. Així que bueno, jo crec que és bastant, bastant interessant perquè Gandia des de fa moltíssims anys jo crec que ha comès dos línies molt generals d'actuacions. Per un costat, el que serien les polítiques relacionades en matèria d'abastiment d'aigua potable, que seria per una part l'ús que fem d'aixa aigua, i per l'altra les polítiques en matèria de prevenció d'inundacions. Jo igual no per extendre'm molt, molt, però bueno, en tot cas sabeu que jo crec que molt important fou que Gandia jo crec que va ser ciutat pionera en quant a... al tractament d'aigua potable no sé si recordeu, hi ha tres perforacions ubicades en Gandia molt molt importants eh? l'ull de bou i la zona de la falconera jo crec que més o menys en l'any 2015 ja s'havia fet un segon tractament de l'aigua i per tant la qualitat de l'aigua en Gandia és molt bona. Això ha... I la desnitrificació la desnitrificació que es va fer que, que això va ser una inversió pràcticament de 10 milions d'euros jo crec que ara fa poquet s'anunciava també una notícia molt, molt molt important i és que amb els fons europeus anem a iniciar també un sistema de digitalització en el sistema d'abastiment d'aigua, que això també farà justament el que es comentava, pues que digitalitzar i monitoritzar la quantitat i qualitat de l'aigua que s'utilitza en Gandia en tot... Eh, bueno, eh, pues, poden optimitzar justament eliminant les pèrdues o saben quan s'utilitza per al rec en matèria d'agricultura o en el consum humà o fins i tot per a netejar eh, els parcs i els jardins, coses així, és bastant important. I després jo crec que ja entraríem, si estem parlant de 2,3 milions d'euros, això s'acaba denunciar ara i és una novetat jo crec que molt important per a la ciutat de Gandia. I l'altre serien ja en matèria de prevenció i inundacions, que jo crec que un poc serien també dos temes. Obra civil, i actuacions mediambientals, que jo crec que un poc és la que, la que cap ahir. En obra civil estaríem parlant dels depòsits, Uh -huh. tant anti-DSU com depòsits de pluvials, que, si voleu, després, bueno, és interessant parlar-los, no? no? Perquè uh -huh. n'hi ha diversos en la platja, però justament ara s'està cometent un de vora 9 milions d'euros, que és el més important, que és el del Clot de la Mota, que uh -huh. està allà acabant-se les obres. I després en matèria medioambiental, jo crec que molt important, si vols les anomenem i després ja podem parlar més, però jo crec que justament en paral·lel s'estan cometent tres molt importants. Una, la de les obres del Glòria, que jo crec que és un poc a les que referies, o o les que van vindre just per la destrossa que el Gloria havia ocasionat, que és la part més urbana de la trama del serpis a la ciutat de Gandia. La gent pràcticament ja no s'ha recordat borrasca, però va ser important. No, va, ser, va ser tremendíssima i, a més, encara estem rebent justament l'execució i s'han fet moltes coses en Gandia. La coberta de l'església de Sant Roc, bueno, moltes altres actuacions venien justament d'ahir, aquesta encara era una d'elles. L'altra jo crec que és l'altra actuació del riu Serpis, podríem dir-ne del pont aigües avall fins a la mar, que és l'última que vam anunciar fa poquet en la Confederació Geogràfica de vora 1,5 milions d'euros. I jo crec que el barranc de Beniopa. Jo, ahir és cert que la infraestructura més perillosa de la ciutat de Gandia en matèria d'inundabilitat és el barranc de Beniopa i que estem invertint eh, 3 milions d'euros en, en aquest famós projecte també del Next Generation de renaturalització i eixida a la mar. Jo que és un poc així com, com la radiografia de les coses que s'han fet, jo crec que històricament. No hem d'oblidar que Gandia, el terme municipal de Gandia, és eh, un terme inundable. És a dir, nosaltres, per les peculiaritats que tenim, barranc, riu, mar, som la desembocadura de diverses infraestructures eh, que porten aigua i l'única cosa que hem de fer jo crec que és prendre consciència. Crec que la barrancada de Veniopa i altres inundacions es va fer prendre consciència que això era així i crec que en els últims anys, sobretot en aquestes dues últimes legislatures i aquesta que comencem ara, som un govern totalment... Con cienciat amb els perills de l'emergència la emergència climàtica i el que això comporta i crec que s’estan disstenant. Eh, jo crec que només en el que the dit estem parlant de vora 30 milions d'euros d'inversió directa en el que és això: obra civil, accions mediambientals i gestió d'abastiment d'aigua potable i qualitat de l'aigua. Según David, se caracteriza precisamente por demandar que se eliminen esas eh, plantas invasoras como son las cañas de la, Dirus y sobre todo por la posible afección que pudiera tener en caso de una minguda una es precisamente el Partido Popular, ¿no, David? Sí, nosotros ya son muchos años, bastantes años, los que estamos exigiendo esa limpieza urgente de, de ríos, barrancos y invernales en la ciudad. Como bien han dicho eh, mis compañeros, y creo que al final todos estamos coincidiendo, de toda esta demora, eh, que claro, no solamente depende esto de, del gobierno de la ciudad, ¿no? también de la hidrográfica del Júcar. Y creo que es, es muy importante no tener eh, esa limpieza constante, eh, ya no solo eh, a nivel local, que sea a nivel comarcal en el resto de cauces ríos que puedan haber y provoquen este tipo de problemas de, de inundaciones dentro de localidades o entornos. Eh, creemos que es esencial, eh, ya no solo porque puede haber un problema de ciudad, es que también están sufriendo lo que son eh, distintos barrios, eh, distintos vecinos, incluso la playa también, con esa problemática de inundaciones en plena época de lluvias. Nosotros sí que en el 2020 presentamos una declaración institucional eh, solicitando y que fue aprobada por todos los grupos bueno, y, por, y por el gobierno en sí eh, de que se llevase adelante y fue aprobada por unanimidad eh, claro eh, que tenga que suceder pues eh, unas temporales y que provoque ciertas eh, ciertos problemas no desperfectos ya no solo dentro de la ciudad sino también a vecindarios eh, y, y gente de gandía eh, claro más vale prevenir que curar no como dicen. Gràcies, David. Eh, Vicent, estem parlant d'aquestes obres que ara estem aprenent el, pues això, el que és la Confederació, en el tram concret des del Pont Nou al Pont Vell. Un primer tram, que com deia també eh, la regidora Alicia Izquierdo, n'hi haurà una segona fase en la que hi ha en la zona de la desembocadura i de més. Estem parlant d'unes obres que se cometen, en fons del del Gloria. Ya ja, como comentaba en un poco en la broma, ¿no? Pero ni molta gent que ya ja, prácticamente ni se recuerda que esa también este temporal ni quan va a ser. Eh Tarde molt aquestes serie d'ajudes i sobretot que arriben a la ciutat i que es puguen desenvolupar aquestes tasques necessàries per a la, que és la, la prevenció. Bueno, efectivament, una part d'aquestes ajudes és, són derivades de, del mal de la glòria que, que va possibilitar que pràcticament més del 50% de la inversió siga financiada pel Ministeri, i l'altra en recursos propis i també aprofitar les, oportunitats a través dels Next Generation que estan ajudant també a posar en valor altres espais eh, com pugui ser el barri barranc de Beniopo o el, barranc de Sant Nicolau. Mai jo pense que s'havien vengut tan bones notícies de rius. Els rius normalment han sigut un espai on les notícies sempre han sigut Negatives. dolentes, no? quan parlaven de barrancaes, de riuaes, sempre ha sigut en negatiu. I pense que les bones notícies estan arribant del riu en els últims anys. Estem posant el valor a aquest espai, no sols com un espai medioambiental, sinó també un espai recuperat per a ser disfrutat i gaudit eh, per la ciutadania quan aquesta ciutat, com tantes ciutats mediterrànies, han donat l'esquena a aquests espais perquè era un espai, eh, evidentment, de vegades inòspit, no incontrolable. Posar en valor el riu i integrar-lo a la nostra trama urbana, millorar-lo, fer-lo segur al temps que fer-lo disfrutable, aquesta és l'estratègia que estem abordant en els últims anys i de forma intensa en les últimes setmanes. O sea, eh, gràcies a les ajudes del Ministeri està possibilitant recuperar aquest llit, però també la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que vull destacar que és una entitat estatal, està fent una gran important inversió que busca i, i d'ahir eh, estem aliats amb ells de fer-lo eh, transitable, recuperable així itinerari que d'alguna forma ens permet anar del centre de la ciutat al port eh, d'una forma saludable, atractiva un, i un, passeig un passeig fluvial de Ribera de la mateixa manera que els 3 milions d'euros que gràcies als Next Generation eh, faran possible que el barranc pues, siga d'alguna forma transitable. Penso que aquesta és una, una estratègia essencial que està en l'agenda política, estem parlant eh, rius i de les inversions que estan produint-se en els rius és un fet inèdit, mai s'havia estat en l'agenda política com havia estat antes i efectivament i només resistís a contestar al portaveu del Partit Popular, o sea, al voltant de que, evidentment, eh, els rius, els eh, rius, quan lleven aigua, suelen traer eh, peces i... Ai, a... Jo del PP, jo soc de vos. No, bueno. Sí, pues de vos, perdona, és es que a vegades me lia, perquè com últimament també esteu ahí, eh, teniu l'aliança eixa, sí, sí, sí perversa, sí, sí. El, el qualsevol cas... No, és es que els rius, quan lleven aigua, tenen peces. Y a veces llegan renacuajos, animalitos... O sea, suele ser un espacio vivo cuando se lleva agua. Por eso es tan importante darlo en valor. Aunque le sorprenda, yo eh, he visto peces y hasta hasta otras culebras situados en, sí. en los ríos. Es una cosa, pero es, eso es bastante habitual en los ecosistemas cercanos al agua. ¿Vale? Señor Millet, sí. en, en ¿Usted considera que es suficiente en esos sobres? ¿Qué necesitaría Gandía para poder decir que esta es segura de en ese riesgo de inundaciones? Eh, yo, yo, yo creo que, vamos a ver, estamos aquí apostando por los fondos europeos siempre, eh, y los fondos europeos eh, parece como que sea la gran panacea, y e incluso dependamos de los fondos europeos y no nos damos cuenta de que cuando Europa nos da 5 es porque antes de alguna u otra forma nos ha descontado 10 o 15. O sea, es que parece que no nos demos cuenta. Es decir, es como cuando vas al banco y te regalan una tostadora. ¿Por qué te habrán regalado la tostadora? ¿no? Pues es algo parecido. Los fondos Next Generation parece que sea la gran salvación aquí, y yo no, sinceramente no lo veo así. Creo que estamos siendo muy ingenuos. Luego, eh, a mí me gustaría decir que respecto al tema, insistiendo en el tema medioambiental, lo mejor que podemos hacer por el medio ambiente es conseguir que las 6.000 anegadas que hay alrededor de Gandía no se pierdan, porque si se convierte en un desierto sí que vamos a tener un problema. Y para eso necesitamos el agua del Serpis. Es decir, no para llenarla de pececitos, que pueden resultar muy bonitos y muy estupendos para ir los domingos a dar un paseo, pero como utilidad, es decir, para que tengamos toda la zona verde que tenemos ahora y la sigamos conservando. Eso me parece muy importante. Y para eso eh, nosotros tenemos una medida 34, que aparte del Serpis, utiliza otros ríos que funcionan mejor que el Serpis, porque ya digo, el Serpis está la mayor parte del tiempo seco o, o vacío, que era eh, una medida que era el trasvase del famoso río Ebro, que lleva agua todo el año y la pierde en el mar. Es decir, se trataba de utilizar el agua que perdía en el mar. Somos el único partido que defiende que esa agua que se pierde en el mar se utilice para el resto de la España seca. Ningún otro partido ha defendido esa idea. Y luego también me gustaría decir que hay que tener cuidado con todas estas, eh, digamos, eh, operaciones eh, de inversión fluvial, por llamarlo de alguna forma, porque han habido muchos escándalos al respecto. No digo que aquí vaya a haber ninguno, pero bueno, ha habido el escándalo Pokémon, el, el escándalo Púnica, varios escándalos relacionados con esta cuestión, porque como he dicho antes, existe una tendencia a la privatización del agua, es decir, a que el agua sea controlada por muy pocas manos y esas manos sean las que determinen el precio del agua, y parece ser que vamos ahí, o sea, y esa es el, la gran preocupación que nosotros tenemos Sí, me también entrar en esa cuestión precisamente el, el tema de que està privatitzant-se esta qüestió, d'alguna manera n'hi ha empreses, que, evidentment, és, legítim, és, és hi ha un interès eh, legítim per part d'algunes empreses, però sempre es corre i se risc. No estan ni en altres municipis, Alicia, que sí que opten, eh, estic pensant i tinc en el cap Berreguat que ha sigut justament el contrari, i s'ha municipalització del, del servei. No, el de Berreguat és una meravella. Jo la veritat és que en el seu dia ja m'haig interessat per veure com havien fet la reversió del servei. És molt interessant. La veritat és que la grandària del municipi de Gandia, Bien. si parlem de coses diferents, de vegades no ho permet tècnicament. Però bueno, jo, jo, jo estic al·lucinant bastant en, en l'ús del llenguatge i la perversió que estem fent d'algunes coses. És que un riu perd aigua en el mar. No, disculpa, és es que un riu desemboca en el mar. Vamos, per l'amor de Déu, és es que jo no sé de què estem parlant. I d'un ecosistema. És es que un riu... Mira, un riu no és una peixera. No se posen pececitos ni se lleven pececitos. És un ecosistema, per l'amor de Déu. Això no és una peixera o una boca. I tampoc és una tuberia que uno enxufa i apaga quan li dona la gana. Això és el gran problema. I l'abastiment de l'aigua, justament, justament l'abastiment del reg dels camps és un dels principis en el, que el pla hidrològic eh, estatal és el primer que basa. I justament el que re, nosaltres reclamem des del de el món de l'ecologisme és el cabdal mínim hídric justament per a la supervivència dels ecosistemes. És que justament el que no està en risc és el rec de les terres. Justament és que això és lo, la llei el primer que, que manté. És que estan dient una sèrie de mentires directament, que és que això no n'hi ha per on agarrar-ho. Que no se privatitza l'aigua, però que la gent pugui tindre pous privats. Si no n'hi ha res que privatitza més l'aigua que tindre un pou privat, si justament quan se fan concessions és quan se controla el número de terres, el número d'hectàries, quanta aigua n'hi ha, quanta aigua se gasta, quants camps han de regar. I a partir d'ahí es fa la resta de gestió. També s'ha de prevaldre el que és el percentatge de l'aigua necessària per a l'abastiment de l'aigua potable també de les persones, etc. És que estem barrejant una sèrie de coses, el que passa és que com no s'interpel·lem per una qüestió d'educació, perquè ens mantenim els torns, però de veres, és que és una barbaritat estar parlant de que ara de repente anem a posar peixos en el riu, per l'amor de Déu Santíssim, així és que és un ecosistema viu, ja viuen ahir en el riu, si vostè no els ha vist, som més vegades al riu, és a dir, som més, igual el que no fa vostè és anar al riu, a veure-los, però allí viuen, m'entens? I això d'obrir i tancar i que se perd l'aigua en la mar, no. O sigui, sea, la veritat és que és una cosa... Això en primària a l'escola ho ensenyen, eh? els rius desemboquen a la mar. Això és bàsic. Viuen plantes i viuen animals. I el que justament fem el ser humà és esquilmar el medi natural. És a dir, adaptar-lo a les nostres necessitats. Agafem l'aigua del medi natural, agafem la fusta del medi natural, agafem els recursos com fora el petroli, etc el que vulguem, utilitzem l'aire, utilitzem eh, l'energia maremotriu, eh, l'eòlica, que acaba de dir la de l'aire, la sola, és a dir, justament el que fa el ser humà és agafar la grandiositat que té el món, els sistemes, i fer-ne ús propi d'ells. No al contrari. És que pareix que el riu és una tuberia i hem anat nosaltres a clavar peixos allà dins com si fos una peixera. És que és totalment pervers. I després una altra cosa que jo crec que també és un projecte que no he anomenat abans, perquè l'hem parlat moltes vegades també a ser la tele, però que també ha ajudat molt justament al tema del drenatge i a l'ajuda de l'agricultura en la zona de la Marjal, és el tema del Corredor Verd de la UIR, que és un projecte que en el seu dia també, amb el company Vicent, que estava com a, com a diputat a la Diputació de València, vam agrair molt aquest projecte. Justament és que en els anys 60 es va tancar una sortida a la mar que taponava justament la, del drenatge de la Marjal. Per això també quan plou molt i la Marjal puja molt de nivell, moltes vegades no es pot desaiguar. Justament l'objectiu que es buscava era això, poder drenar també la marxal per a que els cultius no eixirem perdent. Sobre el tema de la gestió de l'aigua potable, jo crec que és el que tu m'expliques, sí. si en Gandia realment, no, no és d'ara, vull dir hi ha una concessió en este cas eh, jo crec que, uf, jo no recorde l'any la veritat, però ho porta a aigües de València, però jo no sé jo tinc, 40, no seria tinc 40, 40 anys i no sé si tindrà 40 anys la concessió unes, ja és a dir, jo no recorde que en Gandia se gestionarà aquesta aigua de la que estava manera. comentant, eh, en el cas de Berreguard unes dimensions que sí que ho permeten, Gandia ni mos s'ho plantegem. No, bueno, van tenir unes dimensions que permetien la població i jo crec que un interès per part de l'alcalde, de Ruiz, una persona molt compromesa en que eixe aquesta gestió fora, és a dir, el que vull dir que hi va haver un atreviment molt important també políticament en el municipi. Altres municipis podrien fer-ho i no ho van fer. Jo la veritat és que estic contenta en aquell projecte, però moltes vegades és complicat també en altres qüestions. Però el que vull dir és que jo crec, de veritat, jo crec que crec que Gandia ja fa molts anys, i ha passat per diversos eh, colors polítics, que jo crec que hem sigut molt conscients que les polítiques hídriques eren essencials i que la gestió també de l'ús potable i jo crec que el cicle integral de l'aigua o l'abastiment, fins i tot el risc d'inundacions, sempre ha sigut una cosa que hem tingut molt tots en el punt de mira. I ja t'he dit que jo crec que la gestió, per exemple, dels depòsits de pluvials o l'antidesseu en la platja, han sigut superimportants. Està el de la plaça Navarra, de Sant Jordi, del Fort Llopis, ara està fent-se el del Clot de la Mota, jo crec que queda una a l'Avinguda de la Mar, si no recordo mal, un dels grans dipòsits també. I això es pot observar, és a dir, si parlarem de si la barranca de Benió podria tornar a passar, tot pot tornar a passar, perquè al final els fenòmens meteorològics són cíclics i pot tornar a passar, però que Gandia està a dia d'avui, molt més preparada i que no seria la catàstrofe que en el seu dia va representar per al municipi, per al poble de Beniopa i per a la resta de barris de Gandia, estic segura també que també serà així. les Alicia, són inversions que precisament, com no es veuen, tal volta no interessa massa al polític. Terra, vols, perquè estan baix terra, Perquè estan baix terra i, i políticament no, so, no és molt rendible. Bueno, les del riu estan veient-se molt evidents. Jo crec que la gent, bueno, almenys a mi el que m'arriba, per part de molta gent és que és molt evident eh, la gestió que s'està fent del llit del riu, la eliminació de les plantes invasores de les canyes, ara és de veres que l'obra és molt àrida, no? és a dir, ara s'està movent molta pedra i molta terra, però l'altre dia ja ho he explicat en roda de premsa, Vicent estava també amb mi i amb l'alcalde, que ara ve també un poster, una posterior fase de renaturalització, se torna a plantar el que seria planta o el que seria... flora no autòctona, dir? flora definitem. autòctona, que al mateix temps impossibilita que les invasores vagin naixquem. I bueno, jo crec que, que en veritat en aquesta matèria, jo la veritat crec que hem d'estar molt contents, crec que Gandia en aquest moment és de les ciutats que més inversió està fent i millor preparada està. Poden passar? Clar que poden passar, les catàstrofes naturals passen. En queden en que ixe titular. M'agradaria, David, eh, encetar un altre meló, em refereix que a la confederació, ja sigui d'un color quan ha governat un, o ja sigui d'un altre quan ha governat l'altre, sempre tenim la mateixa. La confederació no atén les reiterades reclamacions o i sigui, ha de vindre unes ajudes extraordinàries del temporal Glòria per a que s'intervenga. Sí. Eh, entenc que també això té una, no sé, una qüestió Perdona, de mirar-se. Perdó, però la 10,5 milions d'euros no és de ningú temporal, és una inversió directa de la confederació amb, la, amb el govern de Gandia. És que són dos però arriben en qualsevol tard després de moltes reclamacions. Em, referi... sí, sí, no, em referia a això, a eixa... <laughs> no me les digues a, de... a mi, que jo les sé, que a les he reclamat. Eixa demora, eixa de necessitat sí. de que ha que passar talvolta una dècada perquè finalment la Confederació diga va... que son muy pesados, vos invertimos en la ciudad Ahí pensé igual, sí uh, Sí que quería antes de nada, porque ahí también te lo diré eh, bueno, aplaudir ya que por fin esté dentro de la agenda política eh, la limpieza de los ríos y el evitar inundaciones cosa que nosotros, pues como he dicho llevamos tiempo denunciando y eh, exigiendo ¿no? que se, defe se defensara más que está claro que hay una, unas formas administrativas para poder solicitar a la hidrográfica de querer limpiar el río y que no depende evidentemente de la mano de, de solo el gobierno, sino también de ese ente. Pero ya era hora que se fijasen en, en la necesidad de esa limpieza y que tenga que ocurrir, como bien hemos dicho y estamos diciendo todos, un temporal en el año 2020, ¿no? Y que vengan hasta ahora, 2023, tres años y medio después, esa ayuda. Y pues bueno, vale, nos ponemos la medallita como que gracias a esto vamos a limpiar el río, cosa que venimos a decir que no debería ser así, que debe ser constante encantados de que haya esos proyectos también ¿no? y que eh, aplaudimos que hayan esos paseos fluviales dentro de la ciudad desde pues, el de veniopa hasta el grado que va a ser eh, todo lo que es el cauce del río serpis por, por debajo todo ese mirador eh, pero que no solamente también tengamos en cuenta que es el río pero está claro que no es que vengamos a hablar de eso, pero también todo lo que es ese paseo debería estar cuidado y con limpieza permanente, que hay muchos tramos los cuales no están y que esperemos que también eso eh, se limpie. Respecto a la digitalización que ha dicho eh, la compañera Alicia eh, del Consumo, que queremos ¿no? que, que sea una realidad, que no quede, que estamos un poquito viendo que hay muchos proyectos que quedan, se inician pero quedan en el aire, que sea una realidad. En el 2025, y, se, y que se ha aprovechado. Y también por lo del tema de la hidrográfica, yo creo que al final eh, hay cosas que hay que defender de manera unánime dentro de, del seno del gobierno municipal y, y de los propios partidos políticos de la oposición, y en eso estamos. Eh, creo que saben de sobra que ten, tendemos la mano y que estamos siempre a favor de obra con, con eso, y más en, en este tipo de, de tema que venimos defendiendo pues desde años anteriores. Gràcies, David. Eh, senyor Mascarell, i això és depòsits de pluvials, que comentava també la companya Alicia, eh, tant de bé que van a fer a la platja de Gandia i a la ciutat de Gandia per evitar aquestes inundacions, però són obres, molts diners que invertís ahir l'Ajuntament, altres institucions, i que, en definitiva, tal, tal vegada no, no es veuen no, de cara a la ciutadania. No, no es veuen. Jo, jo sempre recordo una campanya, quan estudiava jo a, a la Universitat de València, vaig escoltar una campanya que en el seu moment eh, feia l'Ajuntament la, per la ràdio i en aquell moment me va impactar molt i dia, i dia més o menys venia a dir en, en València hay un tesoro escondido, ¿no? Y eh, un tesoro escondido, i ho explicaven. Hay un tesoro escondido i el tesoro escondido eren les obres que estaven fent de millora del Clavegram i de dipòsits baix de, i, o sea, i assimilaven el tesorres lo que no es veu, lo que tenim per baix dels carrers, efectivament en aquest aspecte és un tresor, o sea, és està és, eh, en en, en un gran tesor més de 8 milions d'euros és el que estem soterrant en el clot de la moto. Imagina quin tresor estem colgant allí, que cal sumar també un tresor conforme va ser el de, el de la zona de, de Navarra o altres que estem fent també en, en altres punts de la ciutat. Vull dir, és veritat que sense, és, un, és una gran inversió necessària que no es veu, hi ha molts pocs ajuntaments que tinguin estancs antitormenta que té esta ciutat jo pregaria i penso que és una de les coses que tenim que fer, és un esforç de comunicació. La, una vegada estigui acabada, hauríem de fer unes jornades de, de, portes obertes per veure la gran obra d'enginyeria que està fent-se, que jo penso que és inèdita en aquesta ciutat. Probablement hi ha molts pocs municipis a l'estat espanyol que ho tinguen, a vora platja, i que va possibilitar que és que quan plou l'aigua i quan la, no hi hagi capacitat de, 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 tragar la quantitat d'aigua dels carrers, això ho faig possible. No? És, és un esforç amplíssim, que estem fent tots els ciutadans, això són recursos eh, nostres, recursos de l'Ajuntament, que paguen els, els ciutadans en el rebut del clavegram, vull dir, és una inversió important i que, sens dubte, va a millorar que la nostra platja estiga millor. Doncs pues sí, és veritat. Estem, tenim un tresor que no es veu, tenim que cuidar-lo, posar-lo en valor i, i recordar-nos que està ahí baix i que és el que fa que, igual una o dues vegades a l'any, perquè al final és una o dues vegades a l'any evitem la catàstrofe. Però quan passa, la gent està molt al, al de, del que ha passat. Mm. Anem a deixar-ho així de moment perquè ens anem uns minuts a publicitat. Tornem de seguida per abordar ja aquestes conclusions final d'Estela. reprenem de nou l'anàlisi i ho fem ja en aquestes conclusions finals, eh, anem a fer-ho de forma en tranquil·litat, tenim encara 10 minuts per, per davant. Iniciem aquestes conclusions precisament en el representant de, de Vox, en, en Manuel Millet, i m'agradaria preguntar-li, a banda d'aquestes conclusions, el tema també de la neteja, d'invernals també tan necessària i que s'acomet normalment a, a la nostra ciutat, com veu també aquesta qüestió? Es eh, realitza en suficient, eh, no sé, diligència, prontitud? Com ho veu també aquesta qüestió, a banda de les conclusions? Eh, pues seguramente en la playa habría que revisarlo, perquè cada vegada que se produce una lluvia molt intensa, Eh, los encharcamientos son, son eh, muy abundantes y, y, y vamos eh, vi, muy visibles, ¿no? O sea que seguramente no están todos los limpios que deberían de estar. Pero al margen de esto y ya para finalizar por el tema de conclusiones, a mí me gustaría decir que eh, Gandía durante estos 40 años no ha ejercido como capitalidad de la comarca que es, no, porque tenemos una comarca agrícola y parece que lo olvidemos. Yo creo que tenemos un deber para con la comarca también, es decir, no solo para Gandía ciudad. Eh, más si cabe si nosotros vivimos del comercio y fundamentalmente nuestros clientes vienen de esa comarca. Si esos clientes que vienen de esa comarca no tienen dinero, mmm, me parece que el comercio de Andía lo pasará mal y en realidad lo está pasando mal. No nos hemos preocupado de la comarca. Es algo que deberíamos, sinceramente, de corregir. Y para corregirlo. Desde luego, el tema del serpis nos viene al pelo, porque evidentemente el agua del serpis es con la que se riega toda la zona. Estoy hablando de 6.000 pequeñas producciones, que es una barbaridad. Y es una riqueza, y la estamos dejando perder sin luchar. Por otra parte, eh, nosotros nos posicionamos en contra de ese proceso, insistimos, de ese proceso de privatización del agua, aunque la compañera de compromiso no lo quiera ver, existe ese proceso de privatización. Eh, el agua cotiza en bolsa desde el año 2020. Esto es un tema perfectamente comprobable. El agua cotiza en bolsa, es decir, hay acciones sobre compañías de agua. Esto no ocurría antes. Es como decir, bueno, pues os vamos a cobrar por consumir oxígeno, os vamos a cobrar por caminar, no sé, cualquier cosa de estas, ¿no? Eh, tenemos que conservar los embalses que tenemos, sobre todo el de Beniarres, y eh, me parece muy injusta la situación de que la gente que no pueda producir, eh, en, esto, en este caso cítricos, a consecuencia de las circunstancias eh, comerciales tan desfavorables que tiene la gente, tenga que seguir pagando un canon fijo del agua, eh, sí o sí, lo cual finalmente le obliga a vender las tierras, aun sin querer vender las tierras. Alicia, conclusions i sobretot també una, una qüestió com és això sobres que, que comentant també en el barranc de, de Sant Nicolau de, de Beniop en definitiva eh, quan puguen començar, són obres recordem de Fons Generation, quan calculen que puguen començar aquestes obres que tant de bé van a fer per a la ciutat? Bueno, la veritat és que ja, ja s'ha iniciat un poc el que passa és que Però, Entrar, entrar de gros no, de gros, sí, jo convido a la gent perquè és de veres que tu dius el que no és visible i és cert que és un projecte que s'allarga en execució tres anys perquè primer s'havien de redactar part, els, bueno, els plans específics, els plans directors, etc. tota la part un poc més de documents i la més farragosa que l'administrativa. Eh, però bueno, si la gent vol passar-se en la zona just de, on el barranc toca el polígon Alcodar, darrere de l'institut, eh, de la, del Tirant lo Blanc, ja es veu molt evident, ja s'ha fet ahí una, una part molt gran de canyes i se pot veure més o menys com aniria quedant, perquè justament és la part més problemàtica. El barranc de venia té dos punts més crítics, un quan baixa el barranc, més de la zona més natural, és ahir davant del col·legi Los Naranjos, on toca, podríem dir-ne, el caixó del barranc ja més formigonat, ahir sí que va a un parc inundable, és a dir, justament per recollir tota la primera esbrancita d'aigua que puga baixar del barranc, després es canalitza i la veritat és que s'estretava molt a l'hora d'arribar allà a la zona del polígon Alcodar perquè les canyes havien invadit pràcticament el tram del barranc de Sant, Nicolau, que ha canviat un poc el nom, i ahir estem fent ja, per exemple, ja estem eliminant una gran part de canyes per veure també, i només eliminant les canyes estem guanyant pràcticament 3 metres per cada costat d'amplada del barranc. Imagina que estem parlant d'ampliació que, que s'ha fet. Això, a més, juntament amb les últimes obres també del barranc de Sant Nicolau, de la plaça que es presentava també, bueno, jo crec que està acabant-se ja esta setmana, si no, Vicent, me, me corregis, De l'Almadrava, sí. De l'Almadrava, jo crec que li dona una visió i li dona una connectivitat que és el que estem buscant. Estem buscant connectar el nucli de la ciutat amb, ...con la mar, yo creo que de manera muy bonita, el barran... i pel riu. Però bueno, jo crec que n'hi ha molts reptes encara per davant. És cert que amb el tema dels derivats dels efectes del canvi climàtic estem abocats un poc a seguir adaptant-nos de cara a la mitigació dels problemes que tinguem. Jo crec que tenim també per davant coses molt importants com és la, les polítiques en matèria de gestió forestal. Al final, el cicle integral de l'aigua comença en les muntanyes. Això també ens ho ensenyaven a l'escola. <laughs> Això de que quan plovia l'aigua va a la muntanya i de la muntanya va baixant cap a la mar, pues el que hem de fer també és tindre muntanyes més saludables, millor protecció contra les inundacions i tindre Declarar que el mejor sistema de depuración posible es un entorno natural y unos ecosistemas vivos y regulares. Gracias, Alicia. David, conclusiones. Pues a ver, desde el Partido Popular aplaudir que se esté ya por fin realizando esa limpieza de río, que no nos esperemos tanto, tanto de la administración propia local como de los otros entes para actuar eh, en esta problemática que no se quede solamente en dos partes del río que al final se pueda hacer la limpieza de todo el completo y que no nos olvidemos también de revisar todo lo que son esos inbornales dentro de la ciudad porque la van a se acercan lo que son los temporales ya, ¿no? El temporal de invierno seguro y como bien ha dicho Alicia, hay temporales que no te esperas y te hace una total catástrofe y al final quien lo paga los vecinos que ya bastante hacen y, y están pagando ¿no? esos altos impuestos y el, ese alto nivel de vida que solo faltaría tener también problemas en, dentro de su propia casa. ¿no? Entonces instamos a, a que Gandía se revise todos esos invernales, que se empiece a limpiar, que no se deje ni una sola hoja dentro de ellos y eh, que, la, que dentro de unos años podamos decir que el río Serpice está más limpio que nunca y se puede disfrutar de todo ese entorno natural. Señor Ronda, de todos maneras, la, la actuación que está en prensa en, en Gandía, ante en que también debería abordarse de una forma global, porque las cañas al final no no se están en Gandía, sino, están en el, el que es el, el de, otro, del claro, río que un, desde Beniades que tiene problemas, o sea en todos los sitios, en todos los pueblos o ciudades están teniendo, donde está ahí barrancos, ríos, algún caudal está ahí esa especie. y... Ai, ah, que... Okay. No ho dic més que res perquè entenc que des del Partit Popular demanaran això també, que s'intervinga en tot el que és el, el riu, en, en que és el, allà on hi ha esguencanyes que es puguin intervindre per part de la Confederació. Sí, s'ha dit. Mm -hmm. Bé, en qualsevol cas, arribem ja al torn del senyor Vicent Mascarell eh, i ses conclusions finals també al respecte d'aquest tema. Bé, bueno, jo simplement dir que això és, és l'inici, que no el final. És l'inici de, de posada en valor, si més no, d'este de, espai, del riu. Anem a fer, en esta legislatura va ser una realitat, anar passejant des del Raval fins al grau, des de Beniopa fins al port. I això és l'objectiu, o sigui, un espai que recuperarà la ciutat, un espai d'esplai també eh, de, de poder gaudir i que ens ajudarà també a trencar aquesta barrera eh, física i també psic psicològica que tenim entre Gandia i la platja, anar d'alguna forma cosint aquest espai amb un itinerari peatonal, un itinerari agradable, on passejant, caminant, corrents, puga ser com altres grans ciutats, eh, aquesta recuperació que jo penso que és inèdita. Així que este simplement és es l'inici de que sense dubte serà la recuperació definitiva del Serpis i del Barran de Beniopa per a la ciutat. Esperem que siga així. Gràcies, senyor Mascarell. Gràcies, senyor Millet. Moltes gràcies, gràcies. Gràcies, Vicent. Gràcies, Alicia. I gràcies, gràcies David, gràcies, per haver estat una vegada més així en el nostre programa, l'anàlisi. Es convidem, com no, a la setmana que ve, així, a debatir en a assumptes de plena actualitat en el programa l'anàlisi, ja recorden, el programa de debat de Teresa Fort i Ràdio Bambia. Fins la setmana que ve.